Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sots direcció, Gerard Cadavall. De, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Parlar de Dormity vol dir parlar d'una empresa líder del país, líder especialitzada, líder especialistes en descans, en tots els sistemes de descans no vol dir només un matalàs, no vol dir només un coixí, vol dir moltíssimes coses. Eh, igual que hi ha molts consells i moltes maneres d'entendre què vol dir descansar i no s'acaben amb una, ni dos, ni tres. Hi han moltes casuístiques i moltes coses que entendreu tots els que ens escolteu quan us ho expliquem dia a dia, setmana a setmana, entendreu de què parlem. Doncs per parlar de descans, per parlar de, de relax autèntic, parlem amb els especialistes en descans en el amb els líders, que és la marca Dormity. L'empresa Dormity que és una empresa del país, una empresa del país, hem d'apostar per les empreses del país que estan en creixement i en expansió i tenim ni més ni menys que el seu fundador i el director general, que és el David Sánchez. David, benvingut. Bon vespre. Bon vespre, gràcies. Escolta, avui parlarem d'un tema que sembla gairebé que parlem de cotxes o parlem de tecnologia o parlem de coses que ja no són ni, ni sistemes de descans ni, que, ni, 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 tot això, no? Vull dir, parlem d'uns uns, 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 uns artilugis motoritzats, parlem d'uns art, artilugis amb una articulació, amb una tecnologia bestial molt interessant i que, evidentment, ens donen un confort molt, molt superior. Parlem dels llits articulats, o llits que es mouen, llits que tenen diferents, adopten diferents posicions i i per tant és, una, és un nivell ja complex de, del que vol dir el sistema de descans. No? Sí, sí. El llit articulat, eh, imagino buscar dividir el llit en cinc parts diferenciades, uh -huh. la part de dirigir del cap, de l'esquena, la part central de les caderes, i com si la cama la, la participés en dues zones més. Eh, el que fa és que de, de forma automàtica eh, articula, sempre de forma natural, principalment amb dues vessants. Una, la de confort, és a dir, imagineu-vos doncs, que volem veure la televisió, eh, que volem llegir un llibre, doncs ens permet doncs, aixecar-nos eh, el, el, tronc, per dir-ho així, i adoptar una posició molt confortable i molt, i molt còmoda. I després hi ha una, una altra funcionalitat, que és la funcionalitat per quan hi ha petites patologies. Clar. Principalment dos. Les hèrnies de hiato, és a dir, moltes vegades quan tenim problema d'acidesa, uh -huh. perquè per els fluxes gàstrics pugen, doncs sempre ens recomanen articular el tronc quatre o cinc dits, el que serien uns 10 centímetres, i aquesta és una forma molt natural de poder-ho fer. I l'altra patologia per la que s'utilitza moltes vegades és quan tenim doncs, petits eh, problemes de circulació. Sí. És molt interessant també poder pujar quatre dits el mateix, eh? uns 10 centímetres la part dels peus, i això ens ho fa fer-ho d'una forma natural, amb un comandament normalment, eh? amb el qual o podem pujar tronc o podem pujar el que seria els peus de forma automàtica, sense posar coixins ni mètodes casolans que després a meitat de nit segurament cauen i ens fan tenir que aixecar-nos eh? i ens generen incomoditat. És un element força pràctic. Això són, són llits articulats per descansar tota la nit, per dormir tota la nit, o, o, o per mirar la tele mirar una pel·li i llegir? Recordem que un llit articulat és un llit que té la capacitat de, de, de poder-se articular. Per tant, quan estem cansadets, quan agafem el son, aquests hàbits que diem que són molt saludables de sí. llegir de llegir uns, uns minuts, doncs quan veiem que ens entra la soneta, amb un, amb, amb, un mando li donem, baixa, queda en posició recta i és un llit completament normal. Sí, primer és articulat i després sí. és horitzontal. És un to és un eh? és a dir, tindria la, la seva percepció lúdica, per dir-ho així, i quan, quan arriba el moment d'anar a dormir, doncs posició completament neutra com si fos un jip normal. La gent jove, David, la gent jove o, o relativament jove, utilitzen aquests sistemes de descans, també, perquè sembla o té un, ja, com un tòpic, no? o sembla que és com per gent ja d'una certa edat, més gran, sí. és a dir, hi ha, hi ha una utilització de gent de mitjana edat o de gent jove, Mira, si, si, mirem, si mirem Europa, el, el, el centre nord d'Europa, eh, eh, és, és el més comú, un llit articulat. Eh, insisteixo per això, perquè un entorn molt privat, molt íntim, com és la nostra habitació, doncs, eh, ens permet gaudir-ho més. Eh, el, el principal problema que pot tenir és que perquè sigui, perquè sigui viable requerim, si dormim dues persones, que siguin dues parts, clar, i aquestes clar. dues parts mínim necessitaríem entre 80 i 90 centímetres. Mm. Per tant, necessitem que el llit sigui de metre 60, metre 80 és a dir, a la vegada requereix una habitació una miqueta gran. No, però, però, la gent jove, moltes vegades, i ho veiem, eh? una de les principals inversions que fan és, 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 amb el seu sistema de descans i, i quan ho poden posar articulat ho fan, perquè, insisteixo, li traurem, li traurem prestacions. M'ha eh? interessat aquesta, aquesta visió que has donat a nivell europeu sí. de que Europa és un, és, una, és un producte, el llit articulat és un producte que, que funciona molt. Mira, precisament vinc d'unes jornades amb les quals hem estat parlant de, del descans a Europa i així com el tiquet mitjà tenim, podem dir que a Espanya, és a dir, el que la gent inverteix en un matalàs sí. és de l'ordre entre 400 450 euros. Eh, diguem que a països com, com Alemanya està sobre 900-1000 euros. Per quin motiu? Perquè entenen que el descans és reparador i de que com dormim el dia següent ens aixecarem amb energia, amb vitalitat, i el matalàs és, és un element més eh, que contribuirà doncs, a un sistema de descans idoni. És una inversió, eh? està claríssim que és, inversió. és invertir amb tu mateix i amb la teva feina i amb la teva vida vida, en definitiva. Correcte. Un plaer, David Sánchez, director general de Dormity. Gràcies, fins la setmana que ve. Un plaer.